corda i després reconstruir-la. I com que hi hem demanat tan amablement que no ens estrau, 7, 9 i 10. Canviem, canviem. No passa res perquè simplement dir... Però és que encara ho podem fer més difícil. Va, anem seguint. Hi ha alguna cosa de màgia? És una... Està dins del marc de la subvenció de les maravilles. La corda.